La recerca d'activitats que reforcen l'economia és una comú a les localitats alacantines, més encara després de la crisi econòmica del 2008. Fou llavors quan es va començar a parlar amb força d'iniciatives turístiques més enllà del sol i la platja, situant també a les poblacions de l'interior provincial com a destinacions dels visitants. A banda dels seus atractius patrimonials, naturals, culturals o gastronòmics, les localitats de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla també busquen més nínxols dins del mercat turístic. Entre ells destaca la possibilitat de convertir-se en platós cinematogràfics, una línia d'actuació que atrau a moltes persones a visitar els indrets en els que s'han gravat pel·lícules, sèries o documentals, entre altres. Una opció a la que aspiren fins a 5 poblacions de l'interior alacantí. És el cas d'Alcoi, Ibi, Castalla, Onil o Banyeres, endinsades en la coneguda com a Film Comissió Provincial que gestiona la Diputació d'Alacant a través del Patronat de Turisme Costa Blanca. Els paisatges i localitzacions que ofereixen poden fer-les susceptibles d'albergar rodatges i el posterior turisme cinematogràfic. Siempre medimos las acciones por, digamos, tres oleadas. El impacto directo que pueda llegar a tener. En este caso, imaginemos equipos, producciones que se desplazan de un sitio a otro y que por tanto se quedan una temporada, a veces los rodajes son bastante extensos en el tiempo, en nuestros alojamientos, pernoctando, en nuestra restauración, etc. Luego tiene un impacto indirecto también interesante, ¿no? que es el impacto que se produce a través de la promoción en esa imagen. Luego nuestro destino se ve en ficciones, queda en el imaginario de todos cuando vemos videoclips musicales, cualquier tipo de ficción publicitaria que se ruede en nuestra tierra. Y luego tiene también una parte, yo creo que más de la propia acción como reclamo. Es decir, el hecho de que expertos en producciones audiovisuales, expertos en imagen, expertos en rodajes, expertos en ficciones, se fijen en nuestra tierra, sirve también de reclamo, como todos sabemos, para esos seguidores de esas series, videoclips, etc. La pertinença d'aquestes poblacions a la Film Comissió Provincial també les permet participar de jornades formatives com les que es duen a terme des d'aquest mateix 28 d'abril. Es realitzen de forma telemàtica i traslladen a les localitats conceptes que les apropen a convertir-se en platós de cinema. De la mà de productors i tècnics, els representants municipals assoleixen paràmetres que poden dinamitzar el seu turisme, un dels sectors més afectats per la pandèmia de la Covid-19. Son los propios municipios los que han visto esa oportunidad para promocionar el casco urbano, los paisajes, todo lo que tenemos en nuestra tierra, que nosotros conocemos también, pero bueno, que todos los demás valoran, especialmente en esas condiciones que decías. Además que las infraestructuras, los servicios y también la climatología. Nosotros no nos cansamos de decir eso de, bueno, tenemos una temperatura media en torno a 18-20 grados, 300 días de sol al año, que el destino sea, film friendly, ¿no? Que decimos en inglés, es decir, que estemos preparados para recibirlos, ¿no? Eso es lo que yo creo que es sobre todo lo que más buscan. Y luego también ofrecerles lo que ya sabemos hacer, que es alojar al que viene desde fuera y que estamos encantados que nos visiten. Costa Blanca canalitza part de les propostes de gravació a les Film Office de cada localitat. La crisi sanitària del coronavirus ha fet que la seguretat sanitària siga un dels punts importants de l'oferta de les diferents poblacions com a escenaris de gravació.